Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquesta memòria de la secció històrico-arqueològica titulada Els cereals i el pa en els països de llengua catalana a la baixa edat mitjana, de la qual és autor Antoni Riera. Antoni Riera ha fet molts anys de recerca en aquest àmbit i en altres. Alguns dels projectes de recerca han sigut projectes de recerca a l'Institut i, a més, és un bon amic amb qui vaig compartir tasques de govern de l'Institut i el conec i, per tant, doncs, hi ha una certa amistat. No és per aquesta raó que presento avui que els dirigeixo la paraula, sinó per fer dos comentaris molt breus, perquè jo no sóc medievalista, no sóc historiador, sóc ecòleg, però hi ha alguna cosa que voldria esmentar d'aquest magnífic treball que compendia molts anys de feina. Em venen a la memòria dos llibres, un d'ells que ja té 40 anys, que vaig dirigir fa aquests 40 anys, un llibre de pràctiques d'ecologia, i una de les pràctiques consistia en estudiar de quina manera variaven al llarg del temps les collites de blat fetes entre dos dates, dos segles i mig o tres segles, a Mallorca, per veure si hi havia alguna pauta d'anys en què la collita era més elevada o era més baixa. I efectivament es demostrava allò que la Bíblia ja ens havia dit fa molt de temps, allò dels 7 anys de vaques grasses i 7 anys de vaques primes. No? I amb l'abundància o doncs, les quantitats reduïdes de les collites de blat de Mallorca es demostrava perfectament. Uns cicles de 7 anys i d'11 anys. Un altre d'aquests llibres que vaig disfrutar molt llegint-lo, en aquest cas, és, no sé si està traduït, és anglès l'original, Seeds of Change, Llavors de canvi, de Henry Hobhouse, que explica la història del cotó, del sucre, la quinina, el te, el cacau, la patata i la coca. Sis plantes i els seus productes, i la seva importància per la història. No tant els aspectes culinaris, que també, les aplicacions mèdiques, que també, què ha representat per la gastronomia, pel que sigui, ja poden imaginar, totes aquestes plantes tenen un paper importantíssim, sinó sobretot el paper que han jugat al llarg de la història per moltes coses. Per exemple, doncs, l'esclavatge s'origina amb el conreu de sucre, no, com jo em pensava, amb el conreu de cotó a les Amèriques, com el conreu de sucre que fan espanyols i portuguesos, especialment a les Antilles, etc. Hi ha altres coses que es dedueixen de l'estudi aprofundit d'aquestes plantes. El llibre de l'Antoni Riera fa una cosa semblant pels cereals a l'edat mitjana. No només ens explica aspectes biològics, que jo agraeixo com a biòleg, alimentaris, econòmics, sinó sobretot es passeja per tota la història i explica el paper importantíssim dels cereals i del pa i dels derivats d'aquests cereals que en són conseqüència. El pa no és l'excusa, jo diria que és el fil conductor que ens permet entendre la història domèstica, rural i urbana dels països catalans a la baixa edat mitjana. Per tant, això és el que jo he vist. No m'he llegit tot el llibre, t'ho haig de confessar. Ja seguiré, però alguna cosa sí. Em penso que demà mateix, o dijous, no recordo, dictaré a l'Institut una conferència que clou un cicle sobre els aliments que hem organitzat les gremies catalanes. El títol, manllevat de Yuval Noah Harari, que és aquest autor jueu de llibres tan importants com Sapiens i Homo Deus, el títol de la conferència és El frau més gran de la història. I he agafat aquest títol per explicar els aspectes ambientals de la producció d'aliments. Es refereix aquest títol a la producció agrícola, que en el seu temps va significar més aliment, el pas dels caçadors-recol·lectors als agricultors, però de menor qualitat, més hidrats de carboni, però menys proteïna. I ja en la introducció
en Toni això ho explica de manera claríssima. Diu: per allaurar els vells i els nous camps es van necessitar animals de feina, bous, una demanda que en un context de contracció de les pastures només va poder ser atesa amb la reducció del bestiar de carn. I després, més endavant, diu: la pujada quantitativa i qualitativa del consum de pa, tant a la ciutat com al camp, va tenir tanmateix contrapartides alimentàries. La carn, els formatges i els productes de recol·lecció van experimentar una considerable reculada en les dietes ordinàries d'amplis sectors socials, naturalment els sectors socials més baixos. Per tant, he aprofitat aquest fet que demà exposaré en extenso perquè he agafat aquest títol del frau més gran de la història i m'ha fet molta gràcia veure que efectivament no cal recular el neolític, sinó que a l'edat mitjana alguns dels efectes del conreu, dels cereals o del camp en general ja es traduïen en una pèrdua de qualitat de l'aliment, encara que la quantitat d'aliment era més gran, no? I això té les implicacions que té, o ha tingut les implicacions que ha tingut per la nostra espècie i les implicacions que té encara avui dia, que vostès saben que de l'ordre, jo no sé si la xifra és certa o no, però és esfereïdora, de l'ordre d'unes quantes desenes de milions de persones moren cada any de manca d'aliments, de subalimentació, de gana, etc. En fi, això és una disquisició, no tinc res més a dir del llibre. Qui en parlarà, naturalment, amb més coneixement és l'autor i les persones que m'acompanyen, en Fossel Sabater i en Jesús Contreras, que són bons amics de fa temps. Demanaré a l'Antoni Riera que ens vulgui il·lustrar amb el que tinguis a dir sobre el teu llibre. Endavant. Moltes gràcies. El llibre que avui presentem pretén analitzar conjuntament i equilibrada les distintes fases d'un procés que va des de la sembra dels cereals fins al consum del pa, les pastes seques i els altres derivats del gra. Contempla, doncs, el conreu i la circulació del gra, la molitja, la panificació, l'elaboració de les pastes, la distribució i el consum d'aquests productes i l'aura simbòlica que va envoltar el pa a l'edat mitjana. Aspectes que fins ara s'havien estudiat per separat i amb una intensitat desigual. El llibre ha estat concebut, doncs, amb una metodologia que combina la història econòmica, la història social, la història de l'alimentació i fins i tot la història de les mentalitats. És el resultat de 30 anys de recerca discontínua, la gestació del qual es va iniciar d'una forma força inconscient cap al 1980, quan va començar a impartir al Departament d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona un curs de doctorat sobre història social i cultural de l'alimentació, una temàtica aleshores inexistent a les universitats espanyoles. Aquests cursos de doctorat es van prolongar ininterrompudament fins al curs 2009-2010, en què se transformaren en cursos de màster. Les classes, tant en un cas com en l'altre, es basaven en la lectura directa de les fonts públiques i privades coetànies. Bastant dels assistents en aquestes classes redactaren treballs de curs analitzant a escala comarcal alguna de les principals crisis serialistes medievals. Tots els que ho feren presentaren els resultats al primer i al segon col·loqui d'Història de l'Alimentació que va coordinar el 1992 i el 1995 a Lleida i a Palma de Mallorca. Alguns d'aquests, 15 exactament, van transformar aquests treballs inicials en memòria de llicenciatura o en treball de final de màster. I un pocs, 5, triaren com a tema de la seva tesi doctoral el tema dels cereals i del pa. Dues d'aquestes 5 tesis s'han llegides i 3 se llegiran immediatament. Quan a la meva recerca personal, periòdicament, n'he plasmat els resultats en articles, participacions en congressos internacionals i capítol de llibres. Aquesta tasca individual i col·lectiva ha estat possible gràcies a 5 projectes successius de recerca finançats pel Ministeri i 2 finançats per l'Institut d'Estudis Catalans. D'on arranca el meu interès pels cereals i pel pa? Obeeix a raons molt diverses. La primera és el paper decisiu que han jugat i juguen encara avui
en l'alimentació humana, especialment d'Europa, Orient Mitjà i vasta regió d'Amèrica. La producció mundial de blat actualment és de l'ordre dels 630 milions de tones, que es destinen gairebé íntegrament a l'alimentació humana, cosa que significa uns 100 kg per persona i any. La segona raó ha estat la magnitud i la diversitat dels recursos econòmics que ha mogut i mouen els cereals i el pa, com veurem una mica a l'edat mitjana. La tercera raó consisteix en el paper cultural que han assumit el pa al llarg del temps i en l'aura simbòlica que sempre l'ha envoltat. Els cereals, al natural, són de digestió difícil pels humans. Per això, per integrar-se a la dieta, han de ser prèviament processats, manipulats, ja sigui remullant-los, bullint-los, triturant-los, mullent-los, pastant-los, etc. En els inicis del Neolític, els cereals es van consumir bullits, primer sencers, en forma de sopa, i després triturats en forma de farinetes. Va ser a una segona etapa quan les poblacions neolítiques van descobrir la panificació. Arqueològicament, aquest avenç es detecta per l'aparició als jaciments de petits molins de mà. Els primers pans van ser alisos. Es prepararen estenent una pasta molt diluïda damunt d'una pedra plana i deixant-la assecar bé per l'acció del calor solar, de la combustió de llenya o dintre de cendres d'un foc. Segons alguns autors, aquesta mena de pans prims s'haurien elaborat per primera vegada cap al 8000 abans de Crist a l'Àsia Central, d'on s'haurien estès a Mesopotàmia i després a Egipte, Grècia, Roma. La progressiva selecció artificial de les espècies de cereal conreats durant el Neolític va permetre passar dels pans alisos als pans fermentats, en català pans lleudats, en la incorporació del llevat a la massa, en la incorporació d'un fong, el Saccharomyces cerevisiae. Aquest avenç va permetre elaborar pans més lleugers, alts i esponjosos. El pan lleudats només es podien obtenir, però, amb farines de blat, ordi i sègol, farines riques en gluten, una proteïna que, pel fet de conferir impermeabilitat a la pasta, li permetia retenir transitòriament les emissions d'etanol i de nitric carbònic generades per la fermentació dels hidrats de carboni. Les bimbolles d'aquests gasos estufaven la massa, la llevaven, com dèiem a Mallorca, la tovaven. El pa lleudat exigien, però, una cocció força més intensa i perllongada que els alisos. El pa lleudat, segons les darreres teories, van començar a consumir-se ja pel 6000 abans de Crist a Mesopotàmia, des d'on passaren successivament Egipte, Grècia i Roma, que a d'una d'aquestes etapes, evidentment, en va millorar el procés i hi va afegir elements importants. Per exemple, Egipte va ser la descobridora del forn de tova. Grècia va aportar, evidentment, els primers molins i Roma va millorar extraordinàriament els molins, especialment els hidràulics. Concretament, a l'època romana, al final de l'època romana, el pa se va convertir realment en l'aliment clau de tota la civilització, de tota la societat. Recordeu que els emperadors, per tranquil·litzar a la gent, per evitar les revoltes, oferien panem et circensem, repartien pa i oferien espectacles gratis. Eren les dues manies i el tenien dos mecanismes extraordinaris d'atenuar la contestació social. Els cristians també, evidentment, tenien una importància en la història del pa. Reclutats inicialment entre les capes populars urbanes, consumiren des del començament pa d'ordi o de sègol quotidianament. I no sols consumiren pa, sinó que li conferien un gran valor simbòlic, transformant-lo, en sense amb el vi, en la matèria de l'Eucaristia. Des del Baix Imperi, el cristianisme contribuirà doncs decisivament a expandir el conreu de cereals i de la vinya pel món mediterrani i per l'Europa atlàntica després, procés en què els monestirs jugaren un paper importantíssim. D'aquest curtíssim recorregut històric es desprèn que el pa lleudat, des de la prehistòria, va constituir no un producte natural, sinó un producte cultural força complex. Resultat de molts anys de proves i d'assajos. La seva elaboració exigia, com a mínim, un molí, una pastera i un forn, cosa que explica que els grecs i els romans consideressin el pa com l'aliment natural, consideren el pa com un aliment no natural, sinó com un producte cultural, com un aliment distintiu del poble civilitzats. Els italians, que tenen una manera molt florida d'expressar les coses, un col·lega meu
va dir una frase que la repeteix aquí, perquè m'apareix sintomàtica de la importància del pa i de l'estil dels italians, de les dues coses. Un col·lega meu diu que el pa és les columnes d'Hèrcules de la civilització clàssica, més enllà de les quals només hi ha natura i barbària. Els romans no són naturals, són culturals i són civilitzats. Per tant, el pa separa la natura, evidentment, de la cultura, la civilització de la barbària. Els cristians convertiren el pa, com he dit, en un aliment sagrat, imprescindible, un aliment que reclamaven diàriament a Déu unes quantes vegades al dia. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, en el dia d'avui, repetien constantment, convençuts, a més. El protagonisme alimentari del pa lleudat va experimentar una forta caiguda, però a l'alta edat mitjana, entre els segles V i XI. Quan es va produir una caiguda importantíssima del rendiment dels cereals, especialment del forment, i se va contreure l'àrea sembrada, va reaparèixer amb força a l'herb, va reaparèixer amb força la pastura i el bosc, i en quant al tema del pa en concret, van reaparèixer com un anacronisme amb força els pans alisos d'ordi i de sègol, i fins i tot va reaparèixer un producte que també havia estat oblidat, que era el farro i les farinetes. Tot això sembla com si la història tornés més enrere i tornéssim ja si bé abans del grecs. En aquest moment concret es va produir, per tant, una caiguda espectacular del rendiment del cereal. Tots aquests canvis provocaren una involució tècnica en els molins hidràulics, que esdevingueren molt més petits i molt més senzills, i també va repercutir en els forns, que també esdevingueren molt més petits. Com a conseqüència d'aquesta pèrdua de tecnologia i de dimensions i de magnitud, la construcció dels molins i dels forns, que va haver estat una construcció que exigia molt de recursos, se va posar a l'abast de les comunitats pageses i van aparèixer, per primera vegada, en la història europea d'aquest moment, van aparèixer molins de comunitats rurals i forns de comunitats rurals. Aquesta situació de reculament del pa lleudat i de reembranzida de la natura respecte a la civilització, aquesta situació va començar a canviar a mitjan del segle XI, quan un grup restringit de terratinents armats, de cavallers, va imposar el seu ordre a Occident en detriment de les capes baixes rurals i en menor grau dels poders públics. Aquest ordre senyorial recolzava en la comercialització d'excedents agropecuaris sostrets a uns pagesos que conreaven en ús de fruit indefinit petites explotacions. El feudalisme va consistir, com deia, en dos elements claus: la petita producció pagesa i el mercat. Aquest feudalisme va coincidir també amb una lleugera pujada de les temperatures mínimes. Va coincidir amb allò que recentment s'ha denominat l'òptim climàtic medieval. Tot això, les raons tècniques, les raons socials, les raons econòmiques i les raons naturals, les raons climàtiques, varen impulsar una onada de rompudes a escala europea, varen expandir el camp de cereal i les vinyes, espenses de boscos i d'aigua molls. Invertiren exactament la tendència, entorn a mitjan del segle XI s'invertia la tendència, i els camps de cereal tornen a expandir-se a expenses dels erms. Evidentment, aquest camp de cereal, per fet d'expandir-se damunt uns erms amb un gran contingut de biomassa, incrementaren espectacularment el rendiment dels conreus, malgrat que la tecnologia encara fos molt feble. Quan se sembrava damunt una terra d'un bosc cremat, que feia generacions que allò era un bosc, evidentment, s'obtenien rendiments relativament alts, per exemple, de 3,5 per 1, i del 5,1 per 1 per al blat i l'ordi respectivament. El gra, especialment el blat, va esdevenir la clau de volta de l'economia rural feudal. Aquesta elecció obeïa una sèrie d'avantatges. Era un aliment fàcil d'emmagatzemar i de transportar. Es conservava bé i gaudia d'una demanda creixent en els renaixents mercats urbans. Aquest increment de la producció de cereals es va orientar cap a la panificació. El farro i les farinetes tornaren a recular davant del pa lleudat i quedaren circunscrites a les àrees de muntanya més pobres i, evidentment, més arcaiques. Aquest procés el van impulsar conjuntament els senyors, els metges i els eclesiàstics, com veurem a continuació. Els molins, que les comunitats camperoles havien construït durant els segles V a XI,
varen ser adquirits sistemàticament pels monestirs i pels senyors, que acapararen també la propietat del cursor de l'aigua. Des del segle XII, la construcció del molí va esdevenir un monopol del sobirà i dels senyors, que obligaren a les famílies camperoles de la contrada a utilitzar-los, instaurat el que se deia el destret de molitge. Els nous propietaris dels molins no acostumaren a explotar-los directament, els cediren a professionals especialitzats a canvi d'una renda fixa o d'una part dels guanys. Els usuaris dels nous molins senyorials o reals havien de pagar un dret de molta, que consistia en una part de la farina. La conversió del molí en una font de renda va provocar la seva multiplicació i va permetre introduir en el vell molí hidràulic de roda horitzontal innovacions tècniques que milloraren la productivitat, com és el cub, una aportació andalusina que feia treballar l'aigua a pressió i no només per gravetat. Aquesta incorporació tècnica va incrementar l'eficiència en l'aprofitament de l'energia hidràulica, que va passar, segons els darrers càlculs, del 20% al 75%. A l'etapa central de l'edat mitjana, gairebé totes les famílies rurals i moltes de les famílies urbanes pastaven el pa a casa i el portaven a coure en el forn més proper. Els forns, que fins a mitjan del segle XI havien estat domèstics o de comunitats rurals, des d'aleshores esdevingueren també un monopol del príncep i dels senyors, que instauraren igualment un destret de fornatge, l'ús preceptiu als habitants de la rodalia a canvi de l'entrega d'una part del pans cuis. El monarca i els senyors tendiren també a establir el fons a professionals a canvi d'una renda. Menjar pa resultava, doncs, força onerós per als pagesos, que havien de pagar anualment els censos amb espècie i el delme del gra al senyor, i havien de pagar setmanalment el dret de molitge i de cocció al moliner i al forner. Dues despeses, aquestes darreres, molitge i dret de puja, que s'estalviaven si haguessin consumit el gra com ho feien els seus antecessors, cuit i no panificat, cosa que les conferiria una autonomia molt més gran respecte als poders senyorials. Per vèncer aquesta resistència, els senyors presentaven el pa com un aliment distingit, els metges com un aliment sa i els eclesiàstics com un aliment sant. El pa va ser al camp, doncs, un important factor de feudalització. El creixement agrari feudal es va perllongar fins a la darreria del segle XIII, quan les grans rompudes es tancaren arreu d'Occident, on gairebé totes les terres conreadisses en la tecnologia agrària de l'època ja estaven aleshores en explotació. Un procés de refredament climàtic i un seguit de causes humanes provocaren aleshores una caiguda de la productivitat agrària. Entre aquestes causes humanes sobresurten la insuficiència d'adobs i la inobservança de les rotacions per part d'uns pagesos obsessionats per incrementar els excedents comercialitzables. A mitjan del segle XIV, després de la forta contracció demogràfica provocada per la pesta negra, es va iniciar, tant al camp com a la ciutat, un seguit de processos d'innovació tècnica orientats a recuperar i a incrementar la productivitat. La millora del disseny i l'augment de la presència del ferro en els estris agraris, especialment a l'arada, contribuïren a incrementar el rendiment dels cereals, així com un ús més intens dels fertilitzants animals i la irrigació fins i tot dels sementers. El rendiment del blat es va situar en el 4x1 i en el 5x1 en els secans i podia enfilar-se fins al 12x1 en les àrees de regadiu. A la fase final de l'edat mitjana, els propietaris dels molins, per tal d'incrementar la rendibilitat, van introduir també innovacions tècniques i posaren al dia el sistema d'explotació. Els casals augmentaren de dimensions i augmentaren també el nombre de moles, i aquestes esdevingueren més grans. El ferro va substituir la fusta en el dos extrem de l'arbre i en les pales de la roda motriu. Aquests canvis tècnics van anar acompanyats per la derogació gradual del destret de molta, per la liberalització de la molta, que se va iniciar a la rodalia de la gran ciutat de Reialenc a la darreria del segle XIII. Aquesta liberalització se va estendre primer des de les ciutats de Reialenc a les ruralies de Reialenc i amb molta resistència i tardanament se va introduir també a les terres de senyoriu. L'abolició del destret de molta, de l'obligació d'ús, va accentuar la competència entre els casals de molins i va obligar els titulars dels quals a desenvolupar estratègies de mercat, a reduir, per exemple, la quantia de la molitja i, simultàniament, millorar la qualitat de la farina. És a dir, se disputaven uns clients i, per tant,
aconseguien fidelitzar aquests clients a qui els oferien preu més barat o productes de més qualitat. Tot això dintre d'un sistema de destret no té sentit. Si la persona ha d'obligar a utilitzar el molí necessàriament, no pot requerir ni preus ni qualitat, evidentment. Des del començament del segle XIV també es va produir canvis en la fase de panificació. Com a conseqüència de l'increment de la divisió social del treball, moltes famílies urbanes deixaren de pastar a casa i s'acostumaren a comprar diàriament el pa. Aquesta opció per un pa més tou, més recent, va contribuir a la professionalització de la panificació i va permetre l'aparició d'un nou ofici urbà, inicialment femení, les flaqueres. Eren dones que pastaven diàriament un nombre considerable de pans de diversa qualitat i els portaven a coure al forn i després els venien als mercats. Inicialment, el forner no tenia obrador. Es limitava a coure el pa dels particulars i de les flaqueres i a vendre les peces que el seu client li entregaven diàriament com a preu de cocció. Amb el pas del temps, però, atrets per les possibilitats de guany, els forners començaren també a pastar pa. Iniciaren així una concurrència en les flaqueres que acabarien guanyant. Durant aquesta fase final de l'edat mitjana va aparèixer també el Consell Municipal, que va assumir gradualment la gestió administrativa de la ciutat. Entre les tasques principals del Consell Municipal figurava la supervisió de l'abastament alimentari de la ciutat. Cada any es renovava el Consell Municipal i els consellers sortints donaven instruccions als consellers entrants. I entre les instruccions que els donaven no faltava mai aquesta: procurau tenir sempre ben abastada de blat la ciutat. Es repetia com una manera obsessiva. Entre les tasques principals, com deia, figurava la supervisió del servei del pa, de la fabricació i distribució del pa. El consistori, per tant, va sometre a un control exhaustiu el pes i la qualitat dels pans urbans i va estabilitzant-ne el preu, incentivant l'afluència de gra cap al mercat local, incrementant-hi sistemàticament l'oferta i creant estocs reguladors de gra. I al mateix temps va tassar el preu del pa, establint el pa ordinari en un valor d'un diner. Si el pa se mantenia amb el preu del diner, el preu del cereal, en canvi, excepte en les èpoques més crítiques de les crisis, era preu lliure i, per tant, oscil·lava en funció de la relació entre l'oferta i la demanda al mercat local. El Consell Municipal, davant d'aquesta dualitat d'un preu oscil·lant del gra i un preu fix del pa, va decidir traslladar aquestes oscil·lacions del preu, no li va quedar més remei, en el pes del pa. És a dir, el pa, tant a les èpoques de caristia com a les èpoques d'abundància, valia un diner. Però, evidentment, a les èpoques de caristia era molt petit i a les èpoques d'abundància era molt gros. La producció de cereal, tots els avenços dels rendiments ja esmentats a partir de la segona meitat del XIV, encara era força aleatòria i les bones anyades s'alternaven amb les dolentes. Al mateix temps, l'escassedat no demanava sols de la magnitud de les collites, també demanava d'alguns aspectes molt més difícils de veure, però que les fonts deixen analitzar d'una manera indirecta, com per exemple l'acaparament, l'especulació i les exportacions de gra. Algunes crisis agràries, com la de 1314-1315, varen ser generades exclusivament per un excés d'exportació. L'anyada havia estat bona, però en aquell any, 1314-1315, en aquell bienni, la ciutat de Flandes patia una fam, que s'ha coneguda com la fam de Flandes, la fam del Mar del Nord, i per tant xuclaven blat de tota Europa. I una part del blat que se va consumir a Bruixes o se va consumir a qualsevol de les ciutats flamenques va provenir de la Vall de l'Ebre i va passar per Tarragona i per Elles Mortes. Concretament, aquest excés d'exportació va ser perfectament detectat pels Consells de Barcelona, de Tortosa i de Perpinyà, que denunciaren al rei que era un escàndol que un any de bona collita el gra anés tancat perquè la gent s'estimava més vendre-lo caríssim a Aigües Mortes i no portar-lo en el mercat local. Per tant, no hem de relacionar sempre exclusivament amb la meteorologia i amb la pluja les escassedats. Durant les escassedats, els consells, per conjurar el perill de les revoltes urbanes de famallats, imposava una distribució mínimament equilibrada de les reserves de gra entre els diversos estaments socials. És a dir, contingentava la quantitat de gra que cada un podia comprar cada dia per evitar els acaparaments. Injectava en el mercat local contingent de cereals adquirits en emporis llunyans
i obria les portes de les ciutats en els pans rurals. Aquesta política de proveïment de cereals tenia, però, un inconvenient. Era molt cara. Els consells obtenien els recursos necessaris per a finançar-la, incrementant la fiscalitat indirecta en les èpoques de bonança, incrementant els impostos damunt del consum dels articles bàsics, entre els quals el mateix pa, que gravaven sobretot les classes baixes i mitges urbanes, que depenien del mercat pel seu proveïment quotidià d'aliments. El pa lleudat de forment a l'edat mitjana va ser un aliment prestigiat, insubstituïble per a totes les classes socials, però va tenir uns costos econòmics, socials i polítics elevats, sobretot per les classes populars. Els assalariats urbans, enlluernats pel preu fixe del pa, no van acabar de veure el rerefons fiscal que pagaven, dret de molitge, dret de fornatge, imposició sobre el consum, etc. La política municipal de proveïment de pa va consolidar, a més, el prestigi dels consistoris, va reduir la contestació social i va contribuir a justificar, entre cometes, amb fets constatables, que tothom ho podria veure, la desequilibrada distribució del poder polític i de la càrrega fiscal a les ciutats durant la baixa edat mitjana. Bé, aquests eren els objectius del llibre i del meu treball. Per acabar, només en resta els agraïments. En primer lloc, el professor Ros, Contreras i Sabater pel temps que han dedicat a llegir el llibre i per les seves intervencions en aquesta presentació. A les diverses promocions d'estudiants de doctorat, alguns dels quals estan aquí, i de màster, en qui he discutit detingudament gairebé tots els aspectes d'aquest llibre. A les institucions que han finançat la recerca en el Ministeri del Govern de Madrid i sobretot a l'Institut d'Estudis Catalans, que ha subvencionat la darrera fase de la investigació, l'edició del llibre i n'ha acollit la presentació. I finalment a tots vosaltres que heu volgut acompanyar-me en aquest acte i m'heu volgut dedicar una part del vostre temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Toni. És ara el moment de Flossel el Sabater. A veure si... Bona tarda. Bé... Bé, correspon potser fer una valoració sobre el contingut del llibre des del vessant com a historiador medievalista, per sort després parlarà un antropòleg, per fer una cosa més genèriques. Per sort el mateix autor ha explicat una sèrie de trets bàsics. Jo que vull començar dient que insistir, per dir-ho així, en el sentit dels mots, perquè hi ha algunes expressions que sempre repetim en la presentació dels llibres i a vegades poden semblar molt comunes o protocolàries, perquè clar, pot semblar bastant comú que parlem d'una obra de maduresa quan presentem el llibre d'un professor emèrit, o que és una obra molt completa quan és una obra que té tantes coses i que no deixa cap serrell, però precisament vull insistir en el sentit dels mots perquè és... gairebé gosaria dir que estem en una obra bastant excepcional i és una obra de maduresa perquè té molta reflexió darrere, però també, com també el president de l'Institut, com ha precedit, ha parlat de que el pa aquí és un fil conductor, ha dit ell, jo tenia apuntat un eix vertebrador. És molt interessant que l'objecte de recerca que diu el títol, Cereal i pa, no és un llibre molt complet perquè ho digui tot sobre el cereal i el pa a l'edat mitjana i no es deixi res, sinó precisament perquè té la virtut de, precisament per ser una obra de gran maduresa, convertir aquest objecte d'estudi en un eix vertebrador pel qual analitza completament la història de la corona d'Aragó medieval i en concret el seu nucli dur format pels territoris de parla catalana, com diu el subtítol de l'obra. Per tant, té la seva lògica, però també cal saber fer-ho, perquè, clar, si el cereal es situa en el centre de l'alimentació baixmedieval, aquest producte es trobarà en el centre de l'economia, producció agrària i distribució comercial, de la política, tot l'equilibri entre poders senyorials, reials i municipals per l'abastament, etc., la cultura i la vida quotidiana. Per tant,
no és que a través del pa puguem resseguir tota la societat com una mena de joc, és molt més profund. Per entendre la funció exercida pel cereal i el pa, cal conèixer i entendre els diferents vessants de la societat medieval. I això és el que aconsegueix aquest llibre, que no diríem l'excusa, és com el fil conductor o l'eix vertebrador d'aquests productes, podem resseguir tot a partir d'una lògica molt elemental, perquè al final, com ha dit el mateix autor fa uns moments, és el centre de l'alimentació i per tant de la vida, de la cultura i totes les pressions de la cultura medieval i de la vida medieval cap aquí. Només que mireu la taula de continguts del llibre al començament, que seria una consulta merament auxiliar en un altre cas, podíeu veure la magnitud dels continguts i la pretensió. El mateix autor també ha dit que hi suma aquí una llarga recerca de diferents projectes de recerca del Ministeri, també de l'IEC. Jo crec que això, que arribem a una obra tant que sens dubte serà de referència, amb els projectes de recerca de l'Institut i sobretot tenint en compte la migradesa econòmica que tenim, doncs és un estímul per dir que realment les línies de recerca de l'Institut són molt exitoses i fins i tot amb pocs recursos arriba molt lluny. Per tant, jo crec que també és una mostra d'investigació i d'orientació de fomentar la recerca des de la casa, des de l'Institut. Un altre aspecte també molt important pel que fa a la maduresa, que en la pàgina 17 ho diu el mateix autor i ell mateix aquí ho ha subratllat, quan diu que s'ha beneficiat del treball de molts anys d'arxius, de recerques personals, les opinions de diverses generacions d'estudiants de llicenciatura, de doctorat del Departament d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona. Això és, un dia, tots són professors d'universitat i fins i tot és difícil fer recerca fora d'aquest marc, però sovint s'explica la docència i la recerca com dues esferes totalment diferents, una situació a la que ha abocat l'evolució del sistema educatiu i el menysteniment a nivell mundial que pateixen les humanitats. Per això és bo de subratllar que aquesta obra sorgeix d'aquesta intersecció entre recerca i docència, que fins i tot podríem dubtar que es pugui anar repetint en el futur. Per tant, aquest fet de poder dialogar amb la docència i recerca per aconseguir un producte tan elaborat també és un altre estímul i ens ha de fer reflexionar sobre el tipus de docència i recerca que podem fer a les universitats o que se'ns deixa fer. I podem dubtar si seguirem fent-ho d'aquesta manera tan fructífera. També és una obra, també cal subratllar, que malgrat que ell mateix ho ha dit i aquí mateix ho pot semblar, aquesta aparent pluralitat no li treu tot el contrari, de que és una obra molt personal. És a dir, la contribució que ell va dient, tant per escrit com aquí quan ha parlat, de barrejar docència i recerca, no vol dir que sigui una obra plural i col·lectiva, sinó tot el contrari, que s'ha fet una tasca, literalment podem dir maièutica, d'estimular vocacions de recerca en aquesta línia. Ell mateix ha dit d'obres que han anat cap aquí. Per tant, per això vull subratllar-ho. No és que s'hagi pogut aprofitar del treball de generacions d'estudiants, sinó que ha pogut fer fruir aquest estímul de la recerca en generacions d'estudiants, i per això dic que és una tasca maièutica, d'aconseguir una tasca o un efecte multiplicador, que després d'aquí vinguin més treballs provant des d'aquí, i fins i tot quan això és un treball que s'està fent, ja dona fruits aportant noves tesines i tesis que en molts casos, i en altres estan a venir, es publiquen a partir d'aquesta base. Per tant, aquests trets de base també ens han de fer pensar sobre lo important que és en recerca i sobretot en humanitats, una recerca de llarg recorregut, perquè sobretot en humanitats estem acostumats que ens obliguen el tipus de recerca a donar resultats immediatament, i als 3 anys hem d'haver publicat moltes coses i llavors la gent s'apressa a publicar coses d'una gran urgència per publicar, quan resulta que al final el treball bo és d'una llarga maduresa, l'hem de reflexionar i el que queda finalment és això, seran uns llibres
on l'autor haurà pogut reflexionar i barrejar els diferents elements i les diferents línies interpretatives. Quan diem que és un eix vertebrador, també volem dir que aquest llibre parteix, evidentment, del mateix recorregut personal de l'autor. És un llibre en part d'història econòmica, però llavors aquesta història econòmica se n'adona que necessita un coneixement de la història política, de les institucions, i evidentment afecta la cultura i a la vida quotidiana, que diem, és a dir, a la història de les mentalitats, que s'ha dit durant uns moments. Per tant, sols fent aquesta suma tenim un producte que necessita evidentment una llarga reflexió. Per tant, com a base, també és una reivindicació de que l'obra ben feta en Humanitats s'ha de fer d'aquesta manera, amb un llarg termini. L'obra, després de la presentació i la introducció per part de l'autor, s'estructura en tres parts. La primera ens presenta el serial a l'edat mitjana, cosa que és plenament encertat començar, diguem-ne, no per la història, sinó per la natura, per la biologia. Però és una biologia, és una botànica convertida en història natural que es mescla amb la societat humana a fi de ponderar de què parlem i així valorar les característiques naturals, el desenvolupament socioeconòmic i les funcions socials del cereal. Per tant, tenim la natura, com evidentment parlem de cereals, per tant, el punt de partida ha de ser biològic, però d'una biologia que està en contacte amb els éssers humans i per tant s'està modificant constantment. Si no fos perquè tinc una companyia, diria és una visió ecològica, tot i que no goso, perquè... Aleshores, a partir d'aquí tenim un plantejament molt acurat. Primer veiem el desenvolupament socioeconòmic i les funcions socials dels cereals de cicle hivernal, forment, sègol, ordi, espelta, dels cereals de cicle primaveral, civada, mill, panís, melca, i per tant no és una simple descripció de les plantes, sinó que és una acurada valoració de l'encaix social que tingueren aquests diferents cereals i la seva funció a Catalunya, València i Mallorca a la baixa de mitjana. Tot seguit, un cop ens ha plantejat aquesta base, es desenvolupen altres dues parts molt més extenses, separades cronològicament. Per tant, aquí hi ha una altra opció de l'autor, que és fer una divisió cronològica que divideix la primera i la segona part. És una divisió, a mi em sembla molt encertada, perquè les realitats socials, econòmiques i polítiques foren molt diferents en els segles centrals dels que foren en els segles finals de l'edat mitjana. Per tant, a les primeres 120 pàgines ens parla dels segles XI al XIII i després dedica unes 200 més a segles XIV i XV. És un marc cronològic, crec que molt encertat. Fixeu-vos que comencem al segle XI. Per tant, tot i que ell, la introducció hem anat molt més abans per poder fer una base, però a l'anàlisi del llibre queda fora l'alta de mitjana, que és l'alta de mitjana, diguem-ne, de l'olla bullint amb farinetes i cuscussó. I per tant es comença pels segles del feudalisme i de la repoblació, que són els que menen, el feudalisme i la repoblació, aquest triomf social del cereal, diguem-ne, de la panificació en el segle XI. Per tant, la perspectiva és econòmica, raó per la que no s'aparella en el segle XI i XII, com podríem fer sota de criteri, sinó que l'aparellament és XI, XII i XIII, reprenent així el període clàssic de creixement que permet bastir una base comuna. Per tant, la base és XI a XIII, que ell mateix ho presenta com un llegat, és el llegat dels segles XI al XIII. Complementàriament, doncs, la segona part culmina i desenvolupa el recorregut històric i per això el titula Les continuïtats i els canvis dels segles XIV i XV. Per tant, estem veient una altra vegada, només amb aquest plantejament, que és un eix vertebrador perquè el que es pretén és veure un recorregut complet de la societat de l'XI al XIII i del XIV al XV. Repassem tota la societat, tot el que és la baixa de mitjana amb els seus diferents reptes. Aquest esquema global, bastant total, permet endinsar-nos de manera completa en la història de la Corona d'Aragó i en concret en Catalunya, Mallorca i València. Per això l'apartat dedicat als segles XI al XIII s'estructura en 5 capítols que ens permeten penetrar en el que fou la renovació feudal de Catalunya i a partir d'aquí conèixer els sementers del gra, els camins i el mercat del gra, el molí, la fleca i el forn. És a dir, si mirem què vol dir cada un d'aquests 5 apartats, estructuració del territori en el moment fundacional, anàlisi de les condicions de la pagesia, no defugint la indagació entorn als grans terratinents i sobre l'origen de la servitud, funcionament de l'agricultura a tots els seus vessants, secans i regadius, desenvolupament del comerç i dels mercats urbans, la xarxa de camins, redreç urbà, la introducció de la moneda, preus, fiscalitat,
el desenvolupament tècnic, que vol dir aplicació de l'energia hidràulica, les millores dels molins, tant de les moles com en el cup, la transformació vers el molí fariner, l'abastament rural, la regulació senyorial dels forts i articulació urbana, és a dir, tot el que són l'organització de les fleques i fons urbans, el control del pes i de la qualitat que posaran les primeres ordenacions urbanes. Tot això sols es pot detectar a manera de base, que és aquesta base que fa el 13 i el, entre el 11 i el 13. I com podem veure, acaba sent molt complet. En aquest sentit, podem ressaltar la valentia de l'autor, que aborda una lògica molt clara però alhora molt ampla, i que ho fa exitosament per aquest territori, condicions de la pagesia, intercanvi d'excedents agraris, desenvolupament urbà, assentament de la societat vilatana. Tot això té, doncs, un eix comú al voltant del cereal i el pa. I així es pot dir que és molt, no s'hi deixa res. Aquest plantejament tan global, tan agosarat, perquè clar, fixeu-vos que intenta ser-hi tot, ens porta a l'hora de concretar uns detalls molt novedosos. Per tant, no sols és que el plantejament sigui molt global, perquè presentat d'aquesta manera és que no hi falta res, és que llavors quan entrem al detall de què és el que diu a dintre, doncs podem desgranar un reguitzell constant de novetats que fa una llarga llista molt interessant, perquè d'entrada hi ha molts aspectes que podem veure. Aquí podem veure la corona catalana-aragonesa com a potència excedent agrària a mitjans del segle XIII. La introducció ja no sols del conreu, sinó del mercat del gra a terres noves com Mallorca. La progressiva incorporació als graners exteriors començant per Sicília. Les mesures dels mercats locals per incrementar l'oferta davant de les crisis d'abastament dels segles XII i XIII. Les crisis del segle XII i XIII, que és una altra novetat. L'adequació de les diferents mesures de capacitat de regulació de les monedes, barcelonesa, jaquesa i gramuntesa, a més de la malguresa que penetra en el bisbat de Girona. La regulació dels preus en ciutats i senyories, cosa que el 1235 posa en relació el preu del cereal del comtat d'Urgell amb el real de la ciutat de Lleida, cosa que no és un detall, perquè reflecteix les capitalitats regionals per damunt de les fragmentacions jurisdiccionals. L'assumpció de l'herència andalusina en els espais meridionals i tot l'esforç per la regulació i mesura de l'aigua, i tota la funció dels molins i recs a les grans ciutats, començant per Barcelona. Aquest aspecte també és cabdal perquè l'autor hi percep i desenvolupa un joc a tres bandes, el senyorial, el real i el patriciat urbà. Els tres emergeixen coetàniament i s'aboquen interessadament sobre la regulació de molins i recs, precisament perquè els valoren com una infraestructura bàsica. Flaquers i forners també permeten veure aquest joc de poder a través del cereal i el pa, a part d'un conflicte propi com ja ha avançat l'autor. L'emergència del patriciat urbà i el seu posicionament a costat del monarca, que passa a regir els seus molins, veiem aquest encaix, aquest voler patriciat urbà beneficiar-se i participar de la pretensió real de fermament del seu poder mitjançant gestionar els seus molins, acaparar tot l'entorn urbà, incloent lògicament el conreu cerealístic regional. I a partir d'aquí passem a la que podem dir valoració fins i tot cromàtica del pa, perquè el color reflecteix diferents qualitats i segurament diferents usuaris en una societat en creixement, i per això el que avui diríem una creixent bretxa social. I alhora el desenvolupament urbà imposa noves regulacions com el pes del pa, cosa que no deixa de reflectir aquest nou marc social i polític. Significativament, en aquest context, la vila o ciutat no assoleix el seu ple abastament i requereix de l'afluència del pa de la ruralia, cosa que evidentment aporta una dada cabdal en el lligam entre municipi i regió. Així, després de resseguir aquest centenar llarg de pàgines en què s'analitza el segle XI, XII i XIII, es confirma la gran riquesa i potencial de l'opció desenvolupada per l'autor, consistent no en estudiar el pa i el cereal, sinó d'adoptar-los com a finestral per estudiar la societat coetània. L'únic retret que li puc fer és en l'inici on l'autor pren el marc feudal sobre el que arrenca el seu estudi i que, per tant, és l'única part que no pot procedir de recerca personal i que ha de ser manllevada de la historiografia precedent sobre l'establiment de la feudalitat, que jo crec que es podria explicar de manera menys mutacionista a tenir les recerques més recents. En qualsevol cas, aquesta anàlisi tan completa, que jo no he pogut més que assenyalar en els seus tres cabdals, no és més que la base que a manera de llegat s'estableix entre els segles XI i XIII. Un cop tancada aquesta primera part, l'autor es centra amb el mateix esperit holístic en l'apartat segon dedicat a les continuïtats i canvis dels segles XIV i XV.
Aquest repte, posat en mans de l'autor, aquest fa de nou que de nou circuli davant nostra tota la societat amb la seva evolució. Quan es planteja el pa i el cereal del 14 i el 15, amb aquest esperit tan global, el primer gran repte que entoma l'autor en entrar en l'apartat central sobre la baixa de mitjana consisteix en valorar què foren les crisis i els redreços de la baixa de mitjana. És un exercici valent i decidit, fixeu-vos, el tema és el pa i el gra, però clar, evidentment la gran qüestió és les crisis i els redreços de la baixa de mitjana. I per tant aquí es planteja quin sentit tenia i per tant, com dic, és un exercici valent i decidit perquè no passa pel costat, sinó que l'enfronta exactament com interpretar i si reflecteix una posició ben al dia a fi d'entendre l'anomenada crisi com un canvi en el model econòmic i social a través de les dificultats demogràfiques i de producció. En aquest sentit, és de valorar ben positivament com l'autor detecta la capacitat dels senyors en contenir la caiguda de la renda, allunyant-se, per tant, diametralment de les explicacions simplistes entorn a no documentades reaccions dels senyors sobre la mà d'obra i resituant la qüestió en reivindicar que en comptes de crisi de la renda feudal hauríem de parlar, en tot cas, de crisi de la senyoria. També és encertat com l'autor insisteix en la revisió de la resposta pagesa entorn a la reacció davant de l'expansió dels mals usos, l'escalada de la pressió fiscal, l'afermament de la capacitat de resposta i organització camperola, la divergència d'estatus i d'interessos entre pagesos i la ruïna i l'abandó de nombroses explotacions rurals. El ventall d'anàlisi, doncs, és complet. L'autor s'adona també que la caiguda del preu dels animals i la carn va facilitant tant l'increment del bestiar al camp com de manera més destacada la difusió de la carn en aquest context. El panorama de pa, vi i carn que defineix l'alimentació a partir d'aquest moment resta nítidament establert doncs, en aquest darrer terç del segle XIV, pa, vi i carn. L'autor entra molt encertadament en la disquisició entre carestia i fam i apama, evidentment, en el cas català, la carestia i la fam. En l'arquitectura de les situacions de crisi valora clarament com la funció que podien tenir les males collites i la pressió demogràfica és accentuada pels nous elements que en certa manera podríem dir que caracteritza l'anada cap a l'estat modern. La fiscalitat, les barreres duaneres, les manipulacions monetàries, el corsarisme, la guerra, la pirateria i el saqueig, juntament amb l'especulació de les èlits dirigents urbanes. Recordo que ja als anys 80 ens parlava precisament d'aquests trets i d'aquesta manera d'interpretar les crisis a partir d'aquesta globalitat, i no pas des d'un simple simplisme malthusià. A partir d'aquesta anàlisi, l'autor ressegueix i diagnostica un a un cada període de dificultat al llarg del segle XIV, apamant l'abast i les característiques, així com la incidència de les polítiques públiques de proveïment. És un exercici d'anàlisi molt complet que feia falta tenir, que ens mancava, per la seva exhaustivitat, pel seu rigor i per la capacitat també de síntesi, surten totes les malanyades del XIV, i la capacitat així de valorar els elements intrínsecs i característics de cadascuna d'aquestes males anyades, precisant-ne continguts i efectes, la qual cosa, sens dubte, tindrà un efecte molt positiu per a tots els investigadors que segueixin aquesta via d'estudi. I és on es veu el que deia al començament, de que pròpiament una recerca plural en aquell llibre el que vol dir és que no és que s'aprofiti de treball d'altres, sinó al revés, que això estimula noves recerques. També assumeix l'autor un important repte en abordar la distribució del gra, cosa que comporta afrontar l'anàlisi del comerç en llarg recorregut i també en els circuits intraurbans del gra, incloent la funció dels mesurers i l'encaix amb les autoritats locals. Igualment, l'estudi inclou tots els vessants socials en valorar l'assistència als indigents urbans, l'assistència al pa. Cada petit detall en ser degudament estirat per a la seva comprensió o per importants vies d'anàlisi i reflexió. És el cas, per exemple, del joc entre urbà i rural, que s'escola de nou amb importants elements de reflexió a partir de la valoració i contraposició d'una anàlisi tan concret com és la disquisició entre els plans de fleca rural i els plans de fleca urbana. L'autor no deixa res a banda. Quan diem que és molt complet, vol dir que hi és tot. És a dir, des de les grans reflexions per arribar a copsar el sentit de la crisi, el detall més elemental, en
tots els aspectes, per exemple, els tipus de falç, de llos llisa i de llos dentat, i els més mínims detalls en la composició, fabricació i ús de l'ainam. En aquest sentit, l'exhaustivitat s'estén pel secà, però també per sistemes de regatge i els regadius tant a Catalunya com a València i Mallorca, cercant precisament la valoració completa de l'entorn del cereal. Estem valorant l'entorn del cereal i, per tant, el detall també arriba al regatge, per exemple. L'anàlisi del regadiu és ben exhaustiu, encara que no té cap altra funció que completar aquest marc en parol en què té lloc l'agricultura. L'estudi dels molins és assumit amb una exhaustivitat tan completa que entra en el detall dels canvis tècnics produïts en els segles XIV i XV i valora fins i tot la incidència de molins flotants, de molins de vent, de molins de sang. Igualment sobta gratament el detall en què l'autor valora la necessitat que el moliner trobi el punt exacte de molta perquè el pa no adquireixi un torn marronós que el fes menys valorat segons els criteris del moment i com els usuaris havien de demanar una molta alta o una molta baixa. Precisament, el tractament absolutament exhaustiu dels recs i els molins obliga l'autor a centrar-se en una selecció de zones concretes, que són el Baix Llobregat, el Servei de Barcelona, Lleida, València, Perpinyà i Mallorca, deixant doncs fora d'estudi i consideració altres zones de l'interior de Catalunya que també donarien força joc, com Manresa o Balaguer. De tota manera, els diferents grups triats i analitzats a fons permeten unes comparatives molt interessants. Per exemple, l'autor, en la pàgina 324, pot precisar com la crisi demogràfica i econòmica incidí molt directament en els molins catalans, però no en els valencians, que es veieren afectats 5 dècades més tard, ja a la sortida del segle XIV. Igualment, es percep en aquest sentit una tria en tractar la fiscalitat del gra i el pa, raó per la que queden fora d'estudi espais i zones de l'interior de Catalunya, més de València, els quals podríem conèixer per altres fonts senyorials i sobretot municipals. És un llibre tan complet que la panificació deixa pas a l'anàlisi a totes les pastes medievals, valorant l'origen i difusió. En aquest sentit, l'últim capítol es centra molt exitosament en el títol és el consum de pa i altres derivats de cereals a la baixa de mitjana. És de subratllar aquesta anàlisi dels factors culturals a la difusió del consum de pa. Aquí veiem com les èlits, a la fi de la baixa de mitjana, en redueixen el consum, tot mantenint però un pa de qualitat a costat d'un alt consum de carn fresca, de vi i espècies orientals. També veiem com els higienistes baixmedievals valoraven el consum dels diferents pans i com el pa s'integra en els receptaris de cuina baixmedievals, no descuidant en absolut tots els debats sobre les pastes seques, les seves formes, el seu origen i la seva escassa presència en els receptaris de cuina catalana. Continuant en aquesta mateixa valoració sobre el consum, l'autor es veu obligat a introduir-se destacadament en els àmbits de prestigi del poder català al segle XV, reflectits en els receptaris, és a dir, la cort real de Nàpols i la papal de Roma. Teníem Calixte III i després Alexandre VI. És un colofó perfecte per als estudis que ha començat en els camps de la feudalitat en els comtats precatalans del segle XI. Per tant, així, vist en aquest recorregut ràpid, que em correspon fer com a historiador medievalista, veient que, com ja dic, deixo la paraula per a altres especialistes més en l'alimentació, que des d'aquesta mirada com a historiador jo voldria insistir en la valoració d'aquesta capacitat de fer una obra tan completa. Perquè tant el que estem repetint d'obra completa d'Eix Vertebrador, de maduresa, és també una proposta metodològica. És una revisió historiogràfica que ens aporta un eix vertebrador, que és el cereal i el pa. Ens permet veure aquest producte, l'articulació del camp feudal, l'establiment de la servitud, el desenvolupament de les vies de comerç, el mercat i fins i tot el consum en els seus diferents nivells socials. Per tant, hem de valorar una gosadia metodològica, perquè en aquest moment que venim d'unes dècades que se parla de crisi de la història, com enfocar-la, doncs bé, aquí agafem una proposta de que a partir d'aquest eix ens acaba fent una història econòmica, social, política i de les mentalitats que degudament barrejat acaba, per una banda, donant-nos a conèixer tot el que hi ha al voltant del cereal i del pa, però per altra banda aquest coneixement ens ha permès conèixer la societat catalana i valenciana mallorquina
des del segle XI fins al segle XV. Per tant, crec que és una obra que deixarà una bona petja i, sobretot, uns efectes multiplicadors en els anys a venir. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula Jesús Contreras. Endavant. Gràcies. Gràcies, Antoni, perquè m'ha donat l'oportunitat de llegir aquest llibre acabat de sortir del forn. Estava pràcticament calentet. I, a més, ha estat un producte que s'ha deixat menjar molt a gust per una persona que no és historiadora i molt menys medievalista. D'altra banda, per una vegada hi ha encertat les intuïcions, ja sospitava que parlant el Toni Riera i en Fusel Sabater, que són historiadors i medievalistes i parlarien del llibre, a mi em deixarien poca cosa que dir. Per tant, m'he permès de fer una lectura extemporània. Fins i tot havia tingut la tentació, jo sóc com a antropòleg contemporaneïsta, fonamentalment, no? I he tingut la tentació de seleccionar tota una sèrie de frases, d'afirmacions, tipus, i canviar el temps del verb que està en passat al llibre i posar-lo en present. I la veritat és que si ho hagués fet, molts de nosaltres pensaríem que estem parlant del present. I això, diria més una qüestió que els antropòlegs, també els historiadors, utilitzen un subtítol moltes vegades als seus articles, que és continuïtats i canvis a tal lloc, a tal època. Continuïtats i canvis és el títol de la segona part del llibre. Bé, aleshores, ell parla fonamentalment de continuïtats i canvis entre, podríem dir, jo ho dic a l'engròs, i perdoneu-me eventualment alguna relliscada que pugui fer en termes historiogràfics, no? Però diríem dels segles 11-13 i després finals del 13-14-15, fonamentalment. No? Doncs bé, hi ha continuïtats i canvis molt importants, continuïtats importants, canvis importants, però jo podria dir que continuïtats que les podem trobar fins al segle XXI, i òbviament canvis serien obvis, no? Els canvis tecnològics, és obvi que hi ha hagut canvis tecnològics molt importants, però que hi hagi hagut canvis tecnològics molt importants, per exemple, ell parla de la importància del forn i del safareig com a espais de comunicació i d'interacció, òbviament avui el forn, bueno, els mercats encara, però tal, i el safareig òbviament ha deixat d'existir, hi ha altres mitjans de comunicació, bé, és obvi, això és obvi. Però bé, vull dir que es pot fer una lectura des del present i si dic això, jo, la meva intenció, la meva finalitat no és vendre el llibre, sinó senzillament dir que és un llibre que pot ser interessant de llegir per persones que només els interessa el present. No ho dic en un sentit negatiu, que només interessi el present, però diríem que és un llibre que proporciona perspectiva. És un llibre, podria dir, que parla de nosaltres. No sé si era la teva intenció o no, però parla de nosaltres amb el sentit que moltes de les qüestions que es tracten, que s'analitzen al llibre, podem trobar situacions més o menys paral·leles. Òbviament, insisteixo, no tant amb algunes de les entitats o amb la tecnologia, però sí amb les funcions de les que es parla. Bé, en qualsevol cas, jo parlaré d'algunes qüestions. D'entrada, malgrat no vulgui, sí que he de repetir algunes coses que ja s'ha dit. El llibre és un llibre exhaustiu, és un llibre d'exhaustivitat en diferents sentits, perquè com ja s'ha dit, malgrat diríem la finalitat sigui parlar dels pa i dels cereals, això es fa d'una manera tan holista i és una paraula que s'ha dit, clar, es parla del pa, dels, diríem, eventualment dels ingredients per fer-lo, és a dir, de les farines, no? La seva producció, distribució, consum, és a dir, com diria un antropòleg o com hauria dit un antropòleg molt important, en Marcel Mauss, en definitiva, el pa és un fet social total a l'edat mitjana. No és un fet social total avui, però sí que ho era a l'edat mitjana. I és un fet social total que és analitzada amb exhaustivitat perquè, com ja s'ha dit, es tracta des de les condicions ecològico i climàtiques a les simbòlico i religioses, passant per les tecnològiques, socials, polítiques, jurídiques, etc. Des del meu punt de vista, i com no soc historiador, ho destaco per animar a la gent que no és historiadora,
que els capítols 2 i 7, la renovació feudal a Catalunya i la crisi i els redreços de la baixa edat mitjana, des del meu punt de vista, insisteixo, ignorant de la història, a mi m'han semblat unes dues síntesis extraordinàries, diríem, per una persona com jo, i de dir que he tingut que fer força recurs del diccionari. I això no ho dic tant que també per posar de manifest la meva ignorància en termes de vocabulari, sinó la quantitat d'institucions, de pesos, mesures, de drets, d'usos, òbviament avui desapareguts, que tenen un terme molt precís i que han desaparegut pràcticament del nostre vocabulari. És a dir, que en aquest sentit també és com una mena de viatge al passat, ara que estan tan de moda aquestes sèries, diríem així, de ficció situades, no se sap en quina època exactament, que de vegades semblen medievals o jo què sé, doncs fins a cert punt és com un viatge amb el temps, que t'obliga, diríem, si vols anar, hòstia, quina diversitat de mesures i de monedes, òbviament. Això es va anar amb el sistema mètric decimal, aquesta riquesa va perdre, perduren amb el llenguatge algunes d'elles. Jo des de la meva ignorància, el dia que vaig descobrir, o que vaig conèixer, descobrir no és la paraula, que quartera era alhora una mesura de superfície i una mesura de volum, i que la quartera podia tenir, traduït al sistema mètric decimal, una significació a l'Osona i una significació completament diferent amb una altra. Ostres, és interessant. Bueno, doncs diríem, aquesta complexitat queda perfectament reflectida en aquests capítols i en tots. És a dir, insisteixo, complexitat i diversitat de drets, usos, impostos, taxes. Ostres, bueno, ara nosaltres com només parlem d'IVA, i clar, l'IVA és com el sistema mètric decimal a les mesures, no? Doncs l'IVA és com el sistema mètric decimal als impostos, fins a cert punt, no? Però, insisteixo, una diversitat. I sobre els recursos, tots i cada un d'ells, la terra, els productes de la terra, l'aigua, els animals, els productes elaborats, les infraestructures com camins, ferreries, molins, d'una complexitat extraordinària. En aquest sentit és teòricament enriquidor i el que podria ser una lectura, perdoneu-me la paraula, vulgar per un medievalista, és un món a descobrir per qualsevol, podríem dir, lector, com jo, antropòleg o contemporaneista o el que sigui. És un llibre erudit, també ha estat dit, no és una crítica, 2.076 notes a peu de plana. És fàcil de comptar perquè mires l'última. 2.076 notes a peu de plana, però l'interessant és que d'aquestes 2.076 notes a peu de plana hi ha tota mena de fonts. Des de tesis doctorals, des de documents, des de llibres, no? Realment, ja ha estat assenyalat, és un llibre no solament de síntesis, sinó també de sistematització i, a més, de reflexió i interpretació. Jo volia fer un comentari, en Flossel Sabater acaba de parlar de metodologia. En algun moment, no recordo exactament, diríem, en Toni Riera, l'autor, lamenta que, clar, algunes de les dades que ell obté doncs, procedeixen d'un document, un document que pot ser el document d'una casa o d'una baronia, d'un moment, i que, clar, no són dades que es puguin considerar representatives. Però jo sí que diria que no siguin representatives o que necessitaríem tenir moltes més dades de caràcter similar, si són significatives. I vull fer això ja una qüestió i extemporània en relació al valor fetichitzat que avui s'ha atorgat a l'estadística. O sigui, això són dades significatives. Tenen una significació absoluta pel moment i context amb el qual es presenta. I podem tenir dubtes sobre la seva representativitat o no. Avui les dades que ens proporciona l'estadística en general i amb l'alimentació particular, i posaré l'exemple del pa, ni són representatives ni són estadístiques, ni són significatives. Los españoles, ho dic en castellà, cito el panel de consum alimentari que publica tots els anys el Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient, los españoles consumen 50 quilos de pan per persona i any. Mentida, a seques, no és que sigui, no. Los españoles compran una media de 50 kilos de pan por persona y año. Compran, no consumen. Però
Escolta, mitjà, a veure, qui consumeix... Bé, sabeu que una definició d'estadística, ho dic mig en broma, bueno, no és una broma que m'hagi inventat jo, que l'estadística consisteix que si jo em menjo un pollastre, en tot i jo ens hem menjat mig cada un. Bé, doncs, avui, i això és un repte que tenim els científics socials fonamentalment, sobretot els més qualitativistes o el que sigui, que és que això no és representatiu, és que no ens doneu percentatge. Escolta, quin valor tenen els percentatges quan són una ficció? I insisteixo, són una ficció la major part de dades estadístiques que es donen en relació al consum alimentari, per moltes diferents raons. Doncs bé, voldria dir que, bueno, efectivament, ens agradaria tenir documents de tots els moments, de tots els llocs, tenim els que tenim i l'interessant és poder fer una bona història amb les limitacions que tenim. I aquí una altra qüestió que també ha estat assenyalada, diríem, és un llibre que qualsevol dels elements que són apuntats al llarg d'aquest procés, també a l'índex, no? Si un mira l'índex, mare de Déu, aquí es tracta tot, no? Diríem, doncs, que està tot molt ben contextualitzat, malgrat... Bé, deia que el llibre tracta de les condicions ecològiques i climàtiques, podríem dir la natura, no? Com deies tu, fins a les simbòliques, a les més simbòliques, a les més ideològiques, però passant per les tecnològiques, socials, polítiques, jurídiques i fins i tot les organolèptiques. Perquè, per exemple, hi ha comentari en relació a les característiques o organolèptiques que poden tenir les diversitats de pans, etc. I començant per la pròpia polisèmia de la paraula pa. Pa. Qui guanya el pa, menja la carn. No sé si aquest refrany existeix en català, jo el conec en castellà, en qualsevol cas tradueixo. Qui engana el pan, come la carne. Qui engana el pan, come la carne. Bé, qui engana el pan. Vull dir que qui guanya la subsistència, negar el pa i la sal. És a dir, el pa va molt més enllà, diríem, d'aquest element del qual podem consumir en funció del preu del blat, com diu el Toni, entre 400 o consumien entre 400 i 700 grams per persona. Està clar que hi havia altres coses. El pa nostre de cada dia, etcètera, etcètera. A Castella, no a Catalunya, tierras de pan i tierras de vino, etcètera, etcètera. I una molt important, que aquí sí que el canvi és absolut, hi ha hagut una ruptura total, guanyaràs el pa amb la suor del teu front. Ah, no, això sí que ja no. Això sí que ara, si menges pa, has d'anar amb gimnàs a suar-lo. Això és un canvi radical que no crec que a l'edat mitja això s'ho poguessin imaginar. També és veritat que a l'edat mitja al gimnàs hi anaven cada dia i pràcticament a totes hores. És a dir, que tampoc els hi calia tant. És ara que ens cal més. Bé, diríem, doncs, hi ha una dimensió material d'una banda, material des del punt de vista, diríem, de l'ecologia, les condicions climàtiques, etc., tecnològiques, hi ha una dimensió jurídica extraordinària, com ja he assenyalat, i una dimensió simbòlica i religiosa, una qüestió que m'ha fet gràcia, i insisteixo jo, una cosa es diu, tant en català com en castellà, que les comparacions són odioses, es diu, per l'antropologia no. Per l'antropologia les comparacions no solament no són odioses, sinó que són heurísticament necessàries. Aprenem molt comparant fins i tot les coses més impresemblables. Doncs bé, jo he fet, citant a Sant Tomàs d'Aquino, que només amb la farina de forment es podia preparar el pa de l'Eucaristia. Al to, aquestes qüestions són vigents avui, s'ha parlat del gluten, avui es coneix, diríem, una, diguem-li, intolerància alimentària al gluten, i aleshores hi ha hagut qui ha reivindicat que es facin hòsties sense gluten. I a l'hora de demanar o reivindicar hòsties sense gluten, doncs hi ha hagut capellans, rectors, que s'hi han oposat. I fins i tot el Vaticà, no fa gaires mesos, també s'hi va oposar. O sigui que, alto, que això continua sent una cosa seriosa, vull dir que, diríem, aquesta dimensió religiosa, no sé si dir-li també dogmàtica, etc. Va, doncs bé, hòsties sense gluten, sí i no. Vull dir, alguns capellans o alguns rectors, per exemple, nens que han de fer la primera comunió, no? No sé si després de la primera comunió, que només reben hòsties el dia de la primera comunió i després ja s'han acabat les hòsties, o què? Però, bé, doncs escolta, aquesta és una qüestió, Santo Tomás de Aquino sigue vivo, podríem dir, no?
altres qüestions, no? Diríem del valor simbòlic i més enllà de lo simbòlic del pa, no? El fet de que s'assenyala amb el llibre que el pa fos un element important amb les pràctiques de caritat privada o no, dissenyades pels teòlegs. Bueno, aquí, ara, que, entre cometes, ja dic que jo faig així unes lectures una miqueta tal, i escolta, ara a les escoles s'ensenya a fer panellets a les criatures, però no se'ls explica quin és l'origen dels panellets. Els panellets, o en castellà, panes d'ànima, no, que eren, en definitiva, aquestes ofrendes per a les ànimes del purgatori, que els pobres representaven les ànimes del purgatori a la terra, i aleshores, escolta, es subestaven o no, o es repartien i el que sigui, anaven als pobres. Doncs clar, aquest fil s'ha perdut. Aleshores, els panellets són catalans, per dir-ho d'alguna manera, però, escolta, quin és el fil? Però, insisteixo, ara és curiós que, diríem, hem perdut l'origen i el significat dels símbols, però reivindiquem que les criatures ho aprenguin a l'escola. Bé, seria interessant que les escoles, quan se'ls ensenyi a fer panellets, si els expliqués alguna coseta també extreta d'aquí. Bé, no parlaré, diríem, d'una qüestió que també té una continuïtat extraordinària. El llibre Antoni Riera dedica moltes pàgines o molts ítems o molts paràgrafs a posar de manifest les diferències segons les jerarquies socials i econòmiques en relació en general i en relació al consum de pa o a la diversitat de pans consumits d'un altre. És obvi que les desigualtats i les jerarquies continuen existint. Recordo, no sé si es pot considerar una dita medieval, que sintetitzava aquestes diferències, diu, el ric menja quan vol, el pobre menja quan pot i el monjo menja quan li toca. Òbviament, la diversitat social era més precisa o més concreta a l'època. Podríem afegir que el ric menja quan vol i el que vol, el pobre menja quan pot i el que pot, i el monjo menja quan li toca i el que li toca. Això sí que poden dir que han canviat molt, perquè avui, per exemple, clar, i aquesta és una història, aquest llibre és molt interessant perquè se'ls interessi el consum alimentari avui. Hòstia, avui es fan generalitzacions molt agosarades, molt agosarades, perquè avui, clar, i les fan els nutricionistes i les fan la gent de màrqueting i moltíssima altra gent. Bé, escolta, consumir tants quilos de pa, el to, hi ha molts tipus de pa. No ens podem limitar a que los españoles consumen 50 quilos de pan por persona y año. Ja, des dels anys 90, a més, que havia, bueno, el consum de pa, jo tinc aquí les dades, les dic molt ràpidament, que algú em controli el temps perquè jo tinc una incontinència verbal considerable. Escolta, segons diu el Toni Riera, en funció del preu del blat, el consum podia oscil·lar entre 400 i 700 grans per persona. Per persona i dia, s'entén. El 1913, Viella, 1.000 grams, un quilo de pa. 1913, Viella. Aquest també és un document dels metges higienistes, el que se'n diu les topografies mèdiques. A 1924, segons un politòleg moralista, un obrero del campo andaluz, una telera de pan diario, 1.400 grams. Diaris. El 1964, ja segons les estadístiques, 368 grams, però en la campiña cordobesa, d'acord amb una monografia sobre el latifundio andaluz, 700 grams. I 200 grams, 170, 140, avui 120, diríem que una disminució constant. Però insisteixo, la significació de les dades no és el mateix, perquè podríem dir que el 1913, suposant que Viella efectivament es mengessin 1.000 grams de pa, es menjaven 1.000 grams de pa. I si avui es compren 50 quilos a l'any, o diguem 120 grams més o menys, alguns es poden ingerir i altres poden llançar-se. Aquesta és una altra qüestió. I els tipus de pa. Bé, aquí com veig que la mitjana d'edat és relativament alta, no tant com la meva, bé, jo no tinc mitjana, jo és absoluta, vostès recordaran que fa uns quants anys el pa negre o el pa moreno era més barat que el pa blanc. Avui el pa integral és més car que el pa blanc. Això sí que és,
ara que està de moda la innovació alimentària, això sí que és una innovació. Li canvio el nom i li pujo el preu. Si això ho poguéssim fer amb totes les coses, seria fantàstic. Va, ara, alto, han tingut que passar moltes coses perquè el pa, no perquè li diguem integral, li podíem haver continuat dient pa moreno, però ara que el moreno està de moda, a més, i és que ara resulta que consumim poca fibra. Durant segles hem estat menjant massa fibra, i ara mengem poca fibra i poc ferro. En fi, bueno, doncs, clar, hi ha molts tipus de pa. A partir dels anys 90, no sé si recordaran, ara no veig aquest nom, però van aparèixer aquí a Barcelona i altres, les boutiques del pan. I ara, bueno, jo m'entretinc a fer fotos, escolta, una diversitat de pans extraordinària. Bueno, hi ha una diversificació extraordinària. Bueno, doncs clar, no és el mateix consumir un tipus de pa que un altre. La diversitat de preus és extraordinària. I el que podem dir del pa ho podem dir de moltíssimes altres coses. Qüestions també, clar, que ajuden a pensar, deixant això de les desigualtats i de les jerarquies, que és obvi que això continua existint. Malgrat les desigualtats o les jerarquies en l'alimentació avui es manifesten d'una manera molt, molt diferent. Però bé, un element, diu, ara, em sembla que a l'inici de la segona part i quasi el primer paràgraf, diu, a començament del segle XIV eren temps difícils, falta d'identitat per la pèrdua de tradició. Això és un comentari de l'època. Ostres, és interessant perquè aquesta pèrdua de tradició i manca, això ho trobem en llibres, en testimonis al llarg de tota la història i avui també. Com una reacció a la globalització, etcètera, etcètera, parlem de pèrdua d'identitat, si perdem els orígens, perdem la identitat. És una constant. Sempre que es constata un canvi, sempre hi ha consciència de pèrdua d'identitat, de pèrdua de tradició, etcètera. I, d'altra banda, també interessant, diríem, ara, insisteixo, ara que es parla tant de globalització, com si la globalització fos una cosa que hagués començat a final dels anys 80 o als anys 80. No, la globalització va començar, bueno, jo no ho usaré dir, va començar amb la travessia de l'estret de Bering, per exemple. No? Però, en fi, va. Doncs, clar, progressiva articulació entre el camp i la ciutat. Jo m'atreviria a dir que avui es continua parlant de l'urural i l'urbà, però òbviament, la diferència entre l'oral i l'urbà avui no té res que veure amb la que podia existir realment com a contrast. Però l'interessant, diríem, és que articulació entre el camp i la ciutat hi ha hagut sempre, o almenys des de l'edat mitjana, hi ha hagut sempre. Aquesta visió, diríem, de que l'oral era una cosa tancada i ja, no, escolta, hi havia més o menys articulació, i el mercat era un dels elements de l'articulació, etcètera, etcètera. I amb un altre nivell, una cosa que he trobat també interessant, jo perquè interroga sobre qüestions que on li preocupen avui, diu l'autor, el Toni Riera, una de les innovacions del segle XII és la revalorització de les activitats mecàniques. Interessant, perquè bueno, jo recordo les coples de la mort i su padre, que alguns recordaran, los que trabajan con sus manos y los ricos. Aquesta era, bueno, doncs escolta, com una valoració, bueno, el Manrique és posterior al segle XII, en qualsevol cas, no? Però que el treball ja no és un càstig diví, o sigui, jo guanyaràs el pa amb la sua del teu front, que és un càstig, la maldició bíblica que diu, va. I, però és interessant, al segle XI encara, jo no sé gaire de llatí ni de història, però al segle XI treball, trabajo, tripaliere, em sembla que vosaltres en sabeu més d'aquestes coses, designava un instrument de tortura i treballar o trabajar significava torturar. Interessant això. Bueno, ja hi ha molta gent avui dia que considera que això de treballar és una tortura, però bé, l'interessant en qualsevol cas és que quan es parlava, per exemple, usos i costums, què passa avui amb la robotització? Clar, no? Escolta, la maquinització ha anat més enllà. Ostres, els robots, no? La robotització, què suposarà això? Clar, així és com fins al segle passat, pràcticament, es podia parlar amb els contractes de conreus a ús i costum de bon pagès, a ús i costum de bon robot. No, no, a veure, escolteu, és que, a veure, no dic això per fer broma, ni molt menys, és que, clar, tenim una tradició cultural amb el que el treball ha tingut, ha significat uns valors.
I aleshores això pot tenir més o menys continuïtat. I avui, ja que també ja al segle XIV es parlava de pèrdua d'identitat i tal, escolta, les persones que la seva identitat ha consistit o s'ha centrat en fer bé una feina, complir, que diuen que està... Ostres, no? Ah, és un element, i sense perspectiva no hi ha perspectiva. Bé, suposo que m'estic allargant molt. Bé, en qualsevol cas, a veure, així ho dic anecdòticament, però clar, escolta, quantes coses que... les prescripcions higienistes, la crostra, això m'ha cridat l'atenció, no? Escolta, la crostra, que a molta gent li agrada, altra no. Bé, ara, no sé, hi ha hagut d'aquests pans, com es diuen, d'aquests pans de motllo, que diuen, le hemos quitado la costra, ja imagineu la costra que té el pa, els pans aquests, que no ho té res a veure, no? Doncs imagineu el que seria un... Però escolta, diu que pel fet d'estar cremada per l'escalfor seca del forn produeix humors melancòlics i per tant ha de relegar-se a la condició de component perifèric de la dieta. L'acrilamida, cancerígena, tot allò que està massa torrat, la reacció de Maillard, que dirien alguns cuiners i tot, escolta, acrilamida, tot el torradet, pot ser de les galetes, pot ser dels canelons, allò cremat, o del pa, té acrilamida i diuen que és cancerigen. Bueno, a l'edat mitja en deien humors melancòlics, el càncer també provoca melancolia, no? Va, doncs, clar, un se n'adona, escolta, la història està plena de sorpreses, de continuïtats i canvis, etc. Va, a un altre nivell, perquè ja se n'ha parlat, les crisis, crisis alimentàries de més o menys duració. Escolta, la tecnologia avançant moltíssim, la productivitat per hectàrea, que en Toni dona productivitat per hectàrea de diferents tipus de blat o de cereal, segons una tecnologia o una altra, que podien anar amb diferències de 1 a 4. Està clar que la productivitat per hectàrea ha augmentat moltíssim avui. També és veritat que, igual que va passar o passava l'edat mitjana, determinades tecnologies suposaven l'abandonament de les terres, entre cometes, diríem que menys es prestaven a un determinat tipus d'avenç tecnològic de l'època, avui exactament igual, hi ha moltes terres que s'han deixat de conreuar, per exemple, aquí al nostre país, i a molts altres han desaparegut pràcticament totes les feixes. Això ara podria ser patrimoni, paisatge patrimonial, perquè és mal dit. Bé, parla l'autor, el Toni, de causes endògenes i exògenes en relació, diríem, a les crisis alimentàries. Exactament igual que avui, amb una particularitat que avui és veritat que pot haver-hi fenòmens climàtics que afectin a una mala collita, però que els factors endògens, els factors exògens són molt més importants. Rebomboris del pa n'hi ha hagut sempre. Curiosament, avui no hi ha rebomboris del pa. Tenim les marees, eventualment. No? Però, diríem, sí que diríem, les autoritats han tingut que donar resposta d'unes maneres o unes altres. Les autoritats o determinades institucions, l'Església, avui continua, per exemple, molts dels menjadors socials aquí a Barcelona i altres llocs, doncs els gestionen per Càritas, posem per cas, no? I després, amb la crisi de 2008, diríem, s'han creat aquí a Barcelona molts nous menjadors socials, amb una particularitat a més, que si el menjador social era un lloc, diríem, de persones més o menys marginades, amb la crisi han anat famílies, que aquesta és una novetat molt, molt important. Bé, doncs, la Pia Almoina, avui existeix l'edifici, però diríem no la institució caritativa com a tal, però hi ha els menjadors socials d'una banda o els bancs dels aliments, és una altra qüestió. És a dir, i en qualsevol cas, clar, la qüestió de les... Fa dos anys, a l'Expo de Milà, que va ser fa dos anys, el 2015, sí, fa dos anys i pico, l'Expo de Milà, l'Expo Universal, va estar dedicada a l'alimentació. I més o menys l'eslògan de l'Expo era «Podrem alimentar 9.000 milions de persones a l'any 2050?» O sigui, un altre cop, una versió maltusiana fins a ser... No, escolta, avui ja en podríem alimentar 10.000. És veritat que hi ha 900 milions, 832, la darrera data, 832 milions de persones que passen fam i que poden morir de fam. 1.200 obesos. O sigui, mira, amb això ja podríem compensar.
Però si a més tenim en compte que els càlculs aquí són variants, que els menys crítics parlen d'un 30% d'aliments malbaratats al llarg de tota la cadena i els més crítics del 50%, imaginem-nos, no? El que mengen de més uns serveix perquè mengin el suficient als altres i no malbaratar, escolta, podríem alimentar 10.000 milions. Una altra cosa és que aquest sistema productiu sigui sostenible. Aquesta és una altra qüestió, eh? Aquesta seria una pregunta. Escolta, quins criteris o quins problemes de sostenibilitat es plantejaven a l'edat mitjana? S'ho plantejaven? Home, evidentment, no? Quan hi ha necessitat d'abonar la terra, vol dir, escolta, necessites fer alguna cosa per mantenir una... Bueno, doncs també aquest tipus de qüestions continuen, no? Bueno, i per acabar, perquè em sembla que m'estic passant molt, diríem unes qüestions que també, coses curioses. Es parla al llibre de diferents tipus i diferents persones, oficis, que elaboraven o que venien pa. I que la elaboració de pa per professionals va desplaçant gradualment la panificació, l'elaboració de pa domèstic. Avui tenim un doble fenomen. D'una banda, la reartesanalització. Hi ha molts forns d'aquests que veus que tenen el forn i diu pa artesà, pa artesà. O sigui, l'artesà està de moda. La tradició és un valor de la modernitat. D'una banda, l'artesanalització i d'altra banda, la robotització domèstica. Hi ha robots que et poden fer el pa als croissants. L'únic que tens que fer és seguir les seves indicacions i dir-li a quina hora vols que tingui els croissants o el pa a les 8 del matí. I el robot no el fa. Això, bueno, hi ha el xef robot aquest, a més... que és molt interessant, permeteu-me, i amb això ja acabo, no és que tinc ara... els xefs robots, que, clar, no són esclaus els xefs robots, estan millor pagats els robots fins que els esclaus de l'època, no? Doncs la publicitat, ara fa 8-10 anys, i els xefs robots, i deia, la publicitat era exactament igual que la de les rentadores als anys 60. Jo no sé, alguns de vosaltres ho podreu recordar. Als anys 60, que poques cases tenien rentadora de roba d'aquestes elèctriques, recordo, jo tinc els meus anys, recordo perfectament això, mentre ella treballa, la rentadora ja es veia al tambor, tu puedes salir de paseo, de compras o cuidar mejor de tus hijos. Això, la rentadora. Ara no hi ha cap rentadora que s'anunciï així. Ara s'anuncien amb el darrer programa. Aquest xef robot fa dir, mentre ell treballa, venganza de gènere, mentre ell treballa, tu puedes salir de compres a passear o cuidar mejor. Exactament igual. La mateixa frase. Aquests robots domèstics que con 300 recetes incorporades ja. Bé, doncs hi ha robots panificadors. És interessant. És interessant, no? És a dir, escolta... tornem al partesà i al mateix temps diríem aquesta panificació absolutament industrial, etcètera, etcètera. En fi, bueno, doncs ja dic, al final no he llegit frases teves en verb en temps present, però insisteixo, fins i tot per la gent que no siguin medievalistes, aquest és un llibre que pot suggerir moltes qüestions i que pot ajudar també a repensar el nostre present. El passat no sé si cal repensar-lo gaire perquè ja està, però el present sí que pensa. Doncs és un llibre que tractant dels segles 11, 12, 13 i 14, ostres, quina consciència ens permet prendre de la nostra realitat actual. I això és una cosa que hem d'agrair, aquesta sistematització malaltissa del Toni. Gràcies. Moltes gràcies. Ja hem vist que una obra d'aquestes característiques dona per una aproximació històrica, antropològica, ecològica i segurament per moltes més. Cal felicitar l'autor i jo, per tancar, només destacaria un aspecte que, com que s'ha comentat per part d'almenys dos dels intervinents, potser més i tot, que les humanitats estan maltractades en general en relació a les ciències dites dures, que això de dures caldria revisar-ho. Jo diria que aquest llibre és un bon exemple de com la recerca
en humanitats produeix una cosa que les recerques en ciències dures rarament fan. Normalment, la necessitat de publicar el que sigui ràpidament en una revista d'alt impacte i al cap de 5 minuts o de 5 dies publicar un altre article petitet en una altra revista, això, per sort, no passa tant en les humanitats i el fet de que Antoni hagi tingut 5 projectes de recerca del Ministeri, 2 de l'Institut, i hagi pogut treballar durant tot aquest temps, indica que ha anat publicant de mica en mica coses valuoses que li han estat valorades com tocava, però finalment ha pogut produir un llibre com aquest, que és un resum que és més que la suma de les parts de tot el que ha publicat. Els que estudiem i treballem amb les ciències dites dures rarament aconseguim això, la feina de tota la vida, convertir-la en un llibre que ho abasti gairebé tot d'allò que suposadament hem treballat moltíssim, hem publicat moltíssim, o han publicat moltíssim, però que ens falta aquesta gràcia de poder fer un manual que passarà a la història, a part dels articles naturalment publicats al llarg del temps. I això és un mèrit que cal afegir als que s'han esmentat, que són molts. Enhorabona, felicitats, gràcies als interventors, a la taula, gràcies a vostès per ser avui aquí. I no has acabat de fer recerca, eh? És a dir, que això és una fita, però encara que estiguis jubilat, com estem tots, em penso, tu encara no, en aquesta taula, doncs encara tens molt camp per davant. Moltes gràcies a tots. Gràcies.